primera dècada de 1820, la repressió exercida per les autoritats absolutistes va fer que els partidaris del liberalisme i el nacionalisme s'organitzaren en societats clandestines. Promovien la insurrecció armada contra l'absolutisme i en alguns països d'Europa es va produir una primera onada revolucionària entre els anys 1820 i 1824, la qual va triomfar en molts països, però aquestes revoltes foren reprimides. Només a Grècia es va aconseguir la independència en 1829. En la dècada de 1830 va haver una segona onada revolucionària. El moviment va començar a França al 1830, on es va derrocar a Carles X i es va implantar una monarquia de caràcter liberal. També al Regne Unit es van ampliar els drets polítics i el dret del sufragi. Com a conseqüència d'aquests moviments, Europa Occidental va desaparèixer els règims absolutistes i s'hi van implantar governs liberals moderats. En 1848 va haver una revolució a França. Un govern provisional es va implantar, el qual defensava el pensament democràtic. Però arribà un nou govern, eliminà les mesures de l'anterior i el poble es va revoltar. L'impacte de la revolució es va estendre a tota Europa. Ideologia. Durant la primera meitat del segle XIX, el moviment romàntic fou determinant en el desenvolupament del nacionalisme alemany. Aquest té les seves arrels en alguns intel·lectuals, els quals es basaven en la història i la cultura comú i parlen en les seves obres sobre l'existència d'una pàtria alemanya. Fins la primera meitat del segle XIX, un dels primers aspectes de la unificació alemanya fou el Zollverein, que agrupava uns 30 estats. Aquesta unió va permetre un procés d'harmonització econòmica. Protagonistes. Guillem I. Fou emperador d'Alemanya i rei de Prússia. Primerament rei de Prússia, succeint al seu germà major. Després va obtenir el títol de Kaiser fins que va morir. Otto von Bismarck. Va tindre un gran paper en la unificació dels estats alemanys. Fou apodat com el canciller de ferro pel seu caràcter autoritari. Fases. Antecedents. Alemanya estava formada per 39 estats independents. Prússia era un dels estats que més ressaltava. Napoleó, en les seves campanyes, va portar als pobles germànics a voler constituir-se en nació unificada. Per tant, Prússia va tindre que entrar en conflicte amb Àustria, França i Dinamarca. L'any 1835 es formaren les aduanes de Zollverein, però les relacions entre Àustria i Prússia no eren les millors i la unificació no es va poder concloure. A partir de 1848 s'iniciaren campanyes polítiques per part de grups nacionalistes amb molta intensitat. Guerra contra Dinamarca. Prússia, aliada amb Àustria, va fer la guerra a Dinamarca i els va arrebatar dos territoris. Guerra contra Àustria. Prússia, amb el desig d'arrebatar territoris, li declara la guerra a Àustria. L'exèrcit de Prússia derrota Àustria i es firma la Pau de Praga, per la que Prússia es feia amb alguns territoris. Àustria, mentre, passava de formar part d'Alemanya i acceptava la dissolució de la Confederació Germànica. Poc després, els estats alemanys s'unificaren a base de la Confederació d'Alemanya del Nord, que reconeixia com a rei a Guillem I. Guerra contra França. Prússia, amb la direcció de Guillem I i Otto von Bismarck, busca l'oportunitat d'enfrontar-se a França per fer-se amb Alsàcia i Lorena. Napoleó III va declarar la guerra a Prússia. Guillem I es va adelantar i va mobilitzar un exèrcit de 500.000 soldats que va vèncer al francès. La trobada final es va realitzar a Sedan, on perderen els francesos.
al passar això, va estallar una revolució a París, que va suposar la tornada de la República a França, i aquesta es va rendir davant Prússia. Per el Tractat de Frankfurt, s'estipulava que França cedia Alsàcia i Lorena i que pagaria una indemnització de guerra. Amb la incorporació d'Alsàcia i Lorena i Prússia als estats alemanys, la unificació alemanya va concloure.